Benvingudes a les Jornades Culturals Sant Jordi Casa, unes jornades plenes de cultura i coneixement, organitzades per acostar la cultura a casa durant el Sant Jordi confinat i també com a alternativa al consum normalitzat que es fa cada any per la Diada. Tal com fem al CAU, durant cada dissabte, sortides i campaments, procurem transmetre l'esperit crític mitjançant el joc i el respecte, per poder créixer com a societat agafades de la mà amb els valors escoltes. És per això que aquestes estan organitzades en la mateixa línia, com un espai popular d'idees lliures, creat per i per les persones. Aquestes jornades reivindiquen la cultura, amb la literatura, art, experiències i coneixement de la natura, com algo que ens acompanya al dia a dia. Volem que la cultura es pugui compartir, que sigui lliure i es pugui transmetre sense cap problema, podent entrar en el debat i no en el conflicte. A més, volem visibilitzar a totes les treballadores sanitàries, als petits comerços, a les exiliades, a les persones que no tenen sostre, a les que reben maltracte dins la seva llar i a les migrants. Des del CAU d'Olot, una abraçada fraternal.